mireu una miqueta, misteu una miqueta. Ah, sí, home, mirem-nos-ho, no ho menyspreem. Calla, tio, això surt a la tele. Ai, merda. Calla. Va, Clàudia, tia, calla. Mira, hem fet història, això grau aquest llibre, gran. Clàudia, enfoca bé els que s'han escaquejat. Foc allà. Jo vaig d'avi. La vida és molt dura. Estem a la plaça Catalunya, on s'hi celebra la Diada de Sant Jordi, i ara parlarem amb en Grau Ferrés, que és del CAU, i ens explicarà què venen. Ens pots explicar una mica què feu avui al CAU? Si ens pots explicar què feu avui al CAU? Venem roses i... venem roses i encenedors i coses així per fer diners per I com s'us va acudir l'idea d'allò? Vam pensar una manera fàcil per fer calés i va ser el primer que va venir al cap. I com us està anant la venda i això? Com està anant, Ània? Bé o no? Bé o no? Sí, bé. Vale, doncs, moltes gràcies. De res. Sortiu... Molt bona, senyor. Això sortia a la tele, eh?